anat molt bé. Al principi he començat mig bé i cada vegada que avançava he anat avançant puestos i molt bé, ha anat molt bé. He anat quasi tota la cursa primer. M'esperava quedar bé i fer-ho bé, però guanyar no. Guanyar no m'esperava guanyar. Ha estat bé, espectacular, immillorable, molt bonic. Les vistes són espectaculars. Que la feia, però m'ha agradat molt perquè estava molt ben marcada. Sí, molt, sí, perfecte. Es veia la posta de sol quan arribava, quan arribaves al de tot i era supermaco.